Gràcies, Joan. D'aquí uns instants tornarem fins a Banyalbufar amb un altre tema que ja dèiem al sumari, que avui volíem parlar de la infidelitat. Segons dades del portal de cites extramatrimonials Ashley Madison, la pandèmia ha activat les ganes d'infidels i els espanyols ho foren un 17% més el mes d'agost passat, xifres extrapolables al 2021. Maria de la Pau Gené, molt bon dia. Molt bon dia, Neus. Així d'entrada, sorpresa per aquestes dades o és una demostració més que la pandèmia ho ha capgirat tot o ha tingut conseqüències a tots els nivells? Sorpresa no me sorprèn gens. I jo crec que la pandèmia és això, ha tingut conseqüències a tots els nivells, mos ha posat en uns moments molt extraordinaris i jo crec que, per exemple, les parelles que varen haver de viure un confinament llarg junts, que varen haver de passar unes dificultats, ha hagut una crisi econòmica, és a dir, elements externs que han fet que la relació fos distinta, si no són parelles sòlides, si no són parelles fortes, si no són parelles que tenen les coses molt clares, és evident que hi ha més crisis i és evident que hi ha més infidelitats després de passar tota aquesta situació. Durant 5 anys vas presentar a Catalunya Ràdio un programa de sexe, quin era el títol? Les mil i una nits. Les mil i una nits, i m'imagino que de la infidelitat en parlàreu a molts de programes, no? Moltíssim, Neus, la veritat, perquè mira, vaig fer 5 temporades de Les mil i una nits, era un programa diari, cada dia, nocturn, i parlaven de molts aspectes de la sexualitat humana i de les relacions entre les persones i les relacions de parella també. I clar, la infidelitat, cada temporada sortia amb monogràfics, 2 o 3 monogràfics dedicats a la infidelitat, perquè és un tema que ara perquè hi ha la pandèmia, però és un tema tristament, podríem dir, sempre actual. És a dir, sempre hi ha parelles en crisi, sempre hi ha parelles on se produeix un engany o un incompliment del compromís que havia fet la parella, que havia establert la parella. Perquè després, clar, és un tema tan ample, hi ha parelles que se permeten la infidelitat. En aquest cas, no se pot parlar d'infidelitat, parelles obertes. Però les parelles que consideren que en el seu compromís a ser fidels és important, aquestes parelles ho poden passar molt malament. I tenint en compte que en vareu parlar en tantes ocasions, per exemple, hi ha qui diu que a l'estiu, és a dir, que hi ha èpoques de l'any en què hi ha més casos d'infidelitat. Creus que això podria anar també per aquí? Bé, amb una certa relació jo crec que també és. Aquest estiu, tot i que la pandèmia ha tornat a pujar, hem passat una onada de pandèmia, també hem de dir que és un estiu en què la gent ha començat a sortir una mica, a respirar una mica, després de molt d'ofec, no? I l'estiu afavoreix. Què afavoreix? El relaxament dels costums, que la gent tingui ganes de passar-s'ho bé, que la gent cerqui, a vegades superficialment o no, cerqui bons moments, i això està comprovat científicament, és a dir, hi ha molta més infidelitat quan un té vacances, té oci, té temps, que quan una persona està en el ritme de feina i pot ser amb unes altres preocupacions. Està comprovat. Aquest mes d'agost n'hi ha hagut més, d'una banda, no puc dir postpandèmia, perquè encara hi som, per la pandèmia, però d'altra banda, perquè l'estiu afavoreix un relaxament de tot. Anem a afegir més veus a la conversa. Des de València podem saludar ja el psicòleg Enric Valls i des de Palma a la sexòloga Teresa Ramos. Enric, Teresa, molt bon dia a tots dos. Molt bon dia, un plaer estar així. Per començar, vull fer-vos la mateixa pregunta que a Pau. La pandèmia ha variat la nostra percepció també de les infidelitats. Enric, començant per tu. Sí, entenem com la infidelitat el trencament del pacte d'exclusivitat. De fet, quan se forma la parella, n'hi ha un pegament afectiu que és la confiança. Al donar-se aquest estat o aquesta situació és quan se trenca aquesta exclusivitat. La pandèmia podem dir que ha fomentat, evidentment, aquestes accions, però també n'hi ha que recordar que n'hi ha 2 tipus d'infidelitat. Està la infidelitat estructural i la infidelitat ocasional. L'estructural és quan la persona repeteix el mateix patró degut a una insatisfacció personal i té la sensació de reafirmar-se, necessita reafirmar-se. Jo le denomine el caçador o la caçadora de trofeus. Està en relació i repeteix el mateix patró. I després està l'ocasional, quan apareix en la parella un enemic número 1, que és l'avorriment. Arrel d'això apareixen diferents situacions. No és el mateix en homes que en dones.
En homes és algo com un acte més sexual i en dona és un acte més emocional. Necessita que li diguen que la volen, sentir-se volguda, no? És un món molt complex i cada situació és també única, no? Teresa, no sé si estàs d'acord amb el que explica en Enric i en qualsevol cas, creus que la infidelitat, o podem dir que la infidelitat arriba quan s'acaba l'amor o no hi té res a veure? Sí, estoy de acuerdo, hay dos tipos de infidelidades, ¿no? Está esa persona que tiene como esa necesidad de enamorarse constantemente, ¿no? Y por eso hablamos del infiel o la infiel de ir de flor en flor. La pandemia ha ayudado a ser como más infiel y a la vez hemos tenido en terapia de pareja más casos de parejas que quieren estar bien en pareja. Es decir, que hemos tenido como esa dualidad, ¿no? Entonces, ha sido extraño, ¿no? Que por un lado sí que ha aumentado la infidelidad, pero por otro lado muchas parejas que se han dado cuenta de que lo que hay fuera no es tan ventajoso como se pensaban que podían ser y quieren estar bien en pareja. Entonces ha sido un caso bastante... va a ser un caso de estudio dentro de unos años. Sí, és a dir, que també ha reforçat a moltes parelles, no? Pel que estàs dient. Exacto, muchas parejas lo que quieren es como darse una oportunidad de lo que ha estado pasando, ¿no? La infidelidad puede ser una oportunidad para estar bien en pareja y entonces quieren estar bien y ver cuáles han sido los fallos, cuáles han sido los errores y darse una oportunidad para estar mejor. Pau, tenim també, com sabeu aquí, Maria de la Pau Gené. Digues, Pau. No, jo estic d'acord també perquè a vegades infidelitat suposa la finalització d'una relació. S'acaba la relació perquè estava en crisi, perquè era una relació que no funcionava, perquè ja potser hi havia hagut altres infidelitats ja perdonades i s'acaba. Però altres vegades la infidelitat és un indici de que qualque cosa va malament i si aquella parella vol reconstruir la seva relació, a vegades, si encara hi ha amor, si hi ha amor, aleshores se pot reconstruir una relació a partir d'una infidelitat. És a dir, a vegades és la punta de l'iceberg que fa veure tots els problemes que hi ha darrere i si se parla, se resol i hi ha molta voluntat i molt d'amor, se pot arribar a solucionar. Jo crec que sí. I després, una altra cosa, no crec que només hi hagi dos tipus d'infidelitat. Hi ha l'infidel ocasional, és que un dia en tota la seva vida no sé què li passa i té una infidelitat. Hi ha la persona infidel sistemàticament, és Don Joan, i després hi ha aquella persona que per lo que sigui té una doble vida. Que això és una altra infidelitat molt més complicada, és a dir, tenir dues parets simultàniament durant un període de temps llarg. Això no ha sortit, però crec que això també ho hem de considerar perquè hi ha molts de casos. Clar, Enric, m'imagino... Digues. Sí, que estaba diciendo, ahí entraría rasgos de personalidad de esa persona que cometiese esa infidelidad, que entraría en la psicopatía, otros aspectos. Sí que estoy de acuerdo en que la infidelidad ahora s'ha aumentat, però la infidelitat no és inocua, no n'hi ha punts intermitjos, o la destruís o construís de nou a la relació. Quan venen a teràpia n'hi ha ocasions que la parella ve i diu «es que quiero que me perdone». L'objectiu del procés terapèutic no és perdonar, és recuperar aquesta confiança que s'ha trencat. La infidelitat el que genera en la persona que la rep símptomes d'estrès postraumàtic. Flashbacks, ràbia, por, malícia, no? I arrel d'això s'entra en una dinàmica que anem a suposar que ell és l'infidel, pues ella es comença a fer preguntes i anem a dir que l'infidel escapa. Cómo, dónde, cuándo, y la persona que rep o la infidel es comença a preguntar o a dir ya te he dicho, no hace falta que lo hablemos, y entonces entra en una dinámica que és d'apropament i allunyament. Aleshores és molt difícil, i sempre ho remarquem en el procés terapèutic, que quan se dona la infidelitat refer la parella. Se pot, però és molt difícil. Tenen que posar els dos de la seva part, no? Surto un moment al carrer, perquè també els nostres espectadors els hi han demanat avui per aquesta qüestió, la pregunta així genèrica de si podrien perdonar, s'ha de perdonar, o com deies, Enric, que de fet me sembla més adequat parlar de reconstruir la relació, han recollit opinions com aquestes. Uau!
Es una pregunta fuerte, sobre todo en el nivel de etapa de la vida que te toque vivirla. Me tocó vivir el caso con 25 años y no supe perdonarla. Pues no sé, depende si es grande o es pequeña. Yo ya no tengo ese problema. Mi mujer ya no me va a poner a mí los cuernos, seguro. Jo crec que no, som prou antic que no la perdonaria. Aunque morir davall una figuera, crec que no passaria per aquest tema. Potser si és una persona que no té molt de temps de convivència o de relació, segurament, com que no tinc tanta pressi, segurament seria més fàcil deixar anar, no? Bueno, a ver, las fidelidades no tienen perdón, ¿no? Mira, infidelitat en el cas de que fos un error inconscient, es podria parlar amb la parella si recapacita aquella persona, es podria perdonar o no. Pel cas contrari, si es repetís molts cops aquella infidelitat, allò ja no es perdonable. Yo no perdonaría una infidelidad. Para mí una relación se tiene que basar en el respeto y en la confianza. En el momento en el que tú estás engañando a tu pareja y no eres sincero, para mí se rompe un vínculo que es muy difícil de reconstruir de nuevo. Aquestes són les opinions que hem recollit. Teresa, la pregunta ara la te faig a tu. Com es reconstrueix la confiança perduda? La confianza es lo que más cuesta conseguir en una pareja, es lo que más rápido se va cuando cuesta, ¿no? Es una cuestión de autoestima por uno mismo, es estar cómodo y no es una cuestión de espionaje, sino en pareja lo que se trata es de ir retomando y de ir alimentando la pareja y de ir viendo qué fue lo que nos gustó, qué fue lo que nos reenamoró de la persona y de ir reconstruyendo esa pareja, ese enamoramiento que a lo mejor hemos dejado de lado. ¿Qué planes fueron los que dejamos sin hacer? Que eso también a veces hace mella y ir viendo que podemos ir construyendo esa pareja de nuevo y sobre todo que podemos volver a hacer una pareja nueva, que aquellos planes que hicimos al principio se pueden volver a ir haciendo. Las parejas podemos ir haciendo una pareja nueva de vez en cuando, tenemos que ir haciendo contratos. A veces pensamos que el contrato que hicimos al principio, a los 25 años, se nos va a quedar igual que a los 40, ¿no? Entonces esos planes los tenemos que ir renovando al año. Esto lo queremos seguir haciendo así, porque a veces decimos ¿queremos tener hijos? No, pero bueno, lo decidimos a los 25, pero ya tenemos 40 y a lo mejor esos planes nos van cambiando. Ver que esos planes se van haciendo, los vamos logrando y poco a poco podemos ir rehaciendo una pareja, un reencuentro de pareja y poco a poco ir haciéndolo. Si queremos ir haciendo la búsqueda y captura de dónde está nuestra pareja, si vamos intentando buscar su móvil, espionajes y demás, lo que vamos a conseguir es un control hacia nosotros mismos y un ataque de celos propios. Y lo que se busca en pareja es estar feliz, estar bien nosotros mismos. Si todo fluye, si yo estoy tranquila, es que la pareja va bien. Pau. Jo voldria dir una cosa, és la meva opinió i potser els psicòlegs me ratificaran o me corregiran, però la meva opinió és que si tu ets una persona sistemàticament infidel, no pots tenir una relació estable de parella, no pots tenir un compromís, per tant, no pots. Si tu ets una persona que té una doble vida, és a dir, que té dues parelles a la vegada perquè dubta, perquè està indecís, estàs en una zona de risc molt gran, és a dir, t'has de decidir, has d'optar per una parella o per l'altra i has de trencar en la que no vulguis estar. I si ets una persona que està bé amb la teva parella, que l'estima i ocasionalment una vegada has caigut en una infidelitat, no li expliquis. No li expliquis, perquè li estàs passant, és a dir, clar, tu ets un egoista, perquè has estat egoista en aquell moment, o has tingut una debilitat, o el que sigui, li estàs passant la teva culpa a l'altre. Li estàs passant. Si tu estàs ben decidit a no tornar a repetir, no creïs, no generis aquesta desconfiança que costarà molt restablir la parella. No ho tornis a fer i menja't la culpa tu i els remordiments i els mal moments. És a dir, no siguis tan egoista de voler-li passar a l'altre. Sé que això no pot ser molt ortodoxa, però crec que és el que s'ha de fer. Enric, com ho veus? Teresa, ara anirem amb tu. Es respetable la opinió, però tinc que remarcar en aquests dos tipus d'infidelitats. El cas que està posant la companya és cert que n'hi ha una part estructural. Ho té la persona, repeteix el mateix patró una i una altra vegada. No, jo no he dit això. És com la reafirmació
d'aquest aspecte personal, no? Que necessita reafirmar-se. Teresa, No, però no ha dit això. No, jo crec que na Pau se referia a una persona que una vegada és infidel i que pot fer dues coses, i que vol continuar estant a la seva parella i que l'estima, pot fer dues coses, explicar-li o no explicar-li. Na Pau diu que és millor no explicar. La pregunta seria, però si aquella persona ho acaba sabent, aleshores sempre serà pitjor que un no li hagi explicat, un o una. Teresa, com ho veus? Depende de cada pareja. Cada persona marca sus límites y dependerá también de la edad, de la evolución de la pareja. Aquello de uno no puede decir nunca qué es lo que hará, ¿no? A lo mejor uno cuando empieza la pareja dice mi límite está aquí, ¿no? Porque infidelidad ¿hasta dónde es? Hasta que mi pareja se conecta en internet con alguien y empieza a tontear, cuando empieza esa doble vida con alguien, como dice Pau. ¿Dónde está mi límite? Uno tiene que ir haciendo ese contrato de pareja, de mi límite sería este, ¿no? En algunos casos, a nivel terapéutico, incluso sería aconsejable una infidelidad carnal, como decía Pau. Y en esos casos sería recomendable que la pareja no lo supiera. Si no preguntas, pues no contesto, ¿no? Porque incluso a nivel terapéutico es aconsejable por autoestima, por sentirse uno valorado, por probar una relación sexual diferente. Por tanto, ese nivel, es decir, recordemos que la monogamia es cultural y patriarcal. Entonces, nos ha dicho que estemos solo con una pareja a nivel cultural. Por tanto, hay que tener que los parámetros sociales se lo tienen marcado. Clar, però també evolucionen, no? Perquè, clar, parelles obertes, això seria una altra realitat, evidentment. Aquí no es pot parlar, deia abans na Pau, d'infidelitat. També han demanat per aquesta qüestió els nostres espectadors i han recollit respostes com aquestes. Pues no sé qué decirte, porque no sé, si tú estás con tu pareja, no es que la quieras encerrar, pues decirlo contigo, pero no sé, tendrías que hablarlo con ella. Si los dos estáis de acuerdo, pues adelante, pero si uno no está de acuerdo y el otro sí, pues habría que hablarlo para que no hubiera problema. Eso es una forma de vivir tu vida alegre, campestre y silvestre, sin ningún compromiso con la vida ni con tu pareja. Eso no es una relación, para mí. No estoy a favor de eso. Lo siento, però és així. Tema de les relacions de parella obertes, ni parlar-ne. Porta tancada i la llum apagada i tot. No ho he provat mai, però potser seria el millor per tothom, seria el més fàcil. No me gustaría, claro, ni a mí ni supongo ni a que mi pareja, tampoco una relación abierta, claro. No sé, hacer tríos y eso, pues claro, a muchas personas pues sí, claro, a mí me gustaría estar con dos mujeres en la cama, con mi mujer y otra, pero lo que no me gustaría es estar con otro hombre y mi mujer en la cama, claro. Relacions obertes no ho comparteixo, no ho he provat, no ho provaria. Jo estimo una persona, ja és suficient amb una com per... O ho fas bé amb una persona, però fer-ho amb vàries no trobo que ho facis al 100% amb cada persona. A mí una relación abierta sí que creo y considero que requiere de un nivel de madurez bastante asentado por parte de las dos personas y obviamente las dos personas tienen que estar de acuerdo, tienen que respetarlo y obviamente acordar unos términos. Evidentment, darrere cada persona hi ha un món i una voluntat, però diríeu com a terapeutes que les parelles obertes també poden funcionar, Enric? Sempre i quan s'arribi a un acord entre les dues persones no té que passar ningú problema. De fet, si se parla, sempre la comunicació és la clau per a que la relació funcioni. Si s'acorda una sèrie de pensaments o d'accions, no n'hi ha cap problema. Teresa, m'imagino en qualsevol cas que les parelles obertes també deben tenir algunes normes, ¿no? Sí, es decir, de hecho hay muchos más casos de los que nos imaginamos. Lo que no está tan socialmente aceptado y la gente no lo va comentando tan habitualmente, pero cada pareja se pone sus normas, se pone sus contratos y funcionan bastante bien. Idò, Teresa, Enric, Pau, podríem seguir, de fet tenim ganes de seguir, però avui no ho podem fer, en qualsevol altre moment tornarem a obrir aquest meló que a na Pau durant 5 temporades de ràdio li varen necessitar molt de minuts, imagina't tu la pinzellada que hem fet avui. Per tant, Enric, Teresa, ho farem aviat. Gràcies, companys. Gràcies. Molt bé, una abraçada.
Pau, i en tu també. I Gràcies tant, un dia gràcies. més per tornar als dematins. Sí. Ara